Déu vos guard. Aquests darrers dies s'han organitzat diversos actes amb motiu de la Setmana de la Bíblia, una iniciativa del Papa Francesc perquè els cristians coneguem més aquest gran tresor que són els llibres de la Sagrada Escriptura. I aquest diumenge, primer d'Advent, celebrem el Diumenge de la Paraula, que incideix en aquest mateix objectiu. Es tracta d'un dia i una setmana que ens facin apreciar cada vegada més aquesta lectura fonamental de la nostra fe, el llibre dels llibres, el més publicat i el que més ha influït en la història de la humanitat. El millor regal que Déu ha fet a l'home, en paraules d'Abraham Lincoln. Des dels anys immediats després de Crist, els deixebles van llegir amb avidesa els primers escrits que tractaven de la vida i ensenyament del seu mestre, els successius evangelis i epístoles, sense descuidar, com havien fet les generacions anteriors, el coneixement dels llibres de l'Antic Testament, començat pel Gènesi. Sant Jerònim, nascut l'any 440 a Dalmàcia, actual Croàcia, mort en 420 a Betlem, va aprendre molt bé grec, hebreu i llatí, per traduir des d'aquelles llengües al llatí corrent la Bíblia. La Bíblia va ser des de llavors, la Vulgata, el llibre de capçalera de totes les generacions. I quan l'alemany Gutenberg va inventar la impremta al segle XV, la divulgació, que això al·ludia al terme Vulgata, va ser màxima. No és un gran llibre només en el rànquing dels que han configurat la nostra cultura. És la paraula de Déu, com ho proclama l'Església després de llegir-la. I sabem que la paraula de Déu és viva i eficaç. Cada cristià hauria de tenir una Bíblia a casa. És el millor obsequi que es pot fer als fills que es casen per formar una nova llar. D'una banda, és fonament de la cultura judeocristiana, sense la qual no tindria sentit moltes expressions que fem servir en la vida corrent i bona part de les obres que exhibeixen els millors museus del món. D'altra banda, la Bíblia ajuda a la nostra aspiració màxima en la vida, trobar la felicitat en l'amor a Déu i al nostre proïsme. La bellesa de molts textos és incomparable, com la força dels fets que narra i els seus ensenyaments sublims. És cert que algunes pàgines són difícils. Cal llegir-les tenint en compte la mentalitat de quan van ser escrites, fa segles i fins i tot mil·lennis, i altres requereixen de notes a peu de pàgina, elaborades per experts per distingir els estils literaris i no prendre com textuals o científiques afirmacions que mereixen una interpretació diferent. Amb tot, hi ha edicions magnífiques de la Bíblia i animo a tots a tenir-ne una a casa per llegir-la uns minuts habitualment. Adéu-siau.